A partir de divendres i durant tot el cap de setmana, Salou viurà una nova edició de la Fira Gastronòmica Sabor Salou. Com a principal novetat, l'esdeveniment s'inaugurarà divendres a les 12 del migdia amb un show cooking amb tres cuiners de Salou. Enguany hi haurà una trentena d'estants que oferiran tapes i begudes amb productes del territori. A banda, també s'han organitzat durant cada dia diverses activitats i tallers per tota la família. Sabor Salou estarà al passeig Jaume I i espera superar els 40.000 visitants de l'any passat. Salou sabeu que és un municipi turístic on la gastronomia és un element fonamental i principal, on aquests últims anys s'ha fet un veritable esforç per part dels professionals per adaptar, adequar, modernitzar els seus establiments amb una cuina, amb una gran professionalitat al darrere dels mateixos, que fa que Salou avui ja sigui un referent gastronòmic.